L'Alberto va néixer fa 30 anys sense vida. Després d'un part molt complicat, els infermers van poder reanimar-lo. Després d'això li van començar a aparèixer efectes irreversibles de psicomotricitat i cognitius. Al cabo de 5 o 6 años nos íbamos dando cuenta que él ya caminaba, ya hacía sus cosas, lo que pasa que, claro, la cabeza no estaba asimilando correctamente normal, ¿sabes? Por culpa de que no tenía la movilidad y las cosas. Entonces, la música sí que siempre ha sido para él excelente. Por mediación de su tío, que era músico, lo venía a ver siempre y le tocaba la guitarra y el tío se emocionaba un montón y de ahí que le viene ese don especial que tiene, que puede tocar la guitarra, la batería y cualquier instrumento. A causa de tots aquests problemes li resulta difícil comunicar-se amb el llenguatge i troba amb la música i la seva veu la millor eina per expressar-se. El seu gran do, l'oïda, li permet identificar ràpidament les notes i els ritmes i interpretar tot tipus d'estils amb diferents instruments, jazz, blues, rock o inclús s'atreveix amb el heavy. Yo es que era pequeño me gustaba Kiss, Iron Maiden, Friends of Path también, era la época de Jimi Hendrix. Tengo el bajo de mi padre, tengo una Fender, tengo dos, tengo una Yamaha, tengo una Lexis, pues tocar la guitarra, el bajo, la batería. Todos mis padres me han llevado muchos conciertos. És per això la bateria el seu instrument preferit i l'anglès la llengua amb la qual se sent més còmoda, ja que coneix al peu de la lletra un bon nombre de cançons dels seus grups favorits. Toco de todo, heavy, jazz, blues, jazzman. Por el oído, ese don especial que no lo tenemos los demás, ese sexto sentido que Dios le ha dado. El seu recorregut és tota una lliçó de superació i a YouTube es poden trobar un bon grapat d'actuacions en les quals l'Alberto puja de manera improvisada a l'escenari fent allò que més li agrada en aquest món, la música. See what's stopping in your eyes, always people labora, and I wait without you.